Bon dia, avui vaig a ser reportera per un dia, però necessitaré ajuda. Marifina, Hola. jo te donaré consells. Vale. Anem a fer una enquesta. Sí. I per això necessitarem primer fer una entradeta, que Molt és per bé. a donar inici a eixa enquesta. Després llançarem una pregunta a l'aire i a preguntar a la gent. Molt bé, Mone, ala, anem-ho. és una enquesta sobre Eurovisió, sobre qui guanyarà Eurovisió. Entonces Vale. jo t'he preparat una entradeta Ahà. per a que tu la digues a càmera Molt bé, i després ja preguntem a la gent. vale. Així que anem a practicar, ahí tens el càmera. Tens que dir, avui hem eixit al carrer per a fer l'eterna pregunta. Guanyarà enguany Espanya el certamen d'Eurovisió? Anem a averiguar-ho. I tenis el allà. Vale. Hem eixit a veure enguany... No. Avui hem eixit al carrer per fer la eterna pregunta. Qui guanyarà Eurovisió en Espanya? Enguany. En Espanya no. En Espanya no. Perdona. Avui hem eixit al carrer a fer la eterna pregunta. Guanyarà Espanya el certamen de l'Eurovisió? Anem a veure-ho. Ja tenim l'entradeta. Ara falten les preguntes a la gent. Claro. Així que tu tens que intentar treure-los conversació. Va. Hola, una pregunteta. Hola. Cregueu que Eurovisió guanyarà Espanya enguany? No. Hola. Una pregunta... No volen els xitos? Una pregunteta, per favor. Mira, la que ve per ahí de l'abrigo groc. Ja, va, a veurem si tenim sort. Tira-li. Dime. Pues, tu creus que guanyarà la Eurovisió esta enguany Y Espanya? como están las cosas, nunca ha ganado. Lleva mucho tiempo sin ganar, ojalá, porque yo creo que ya toca, ¿no? Bueno, espero que t'hagi agradat l'experiència, que hagis disfrutat i que hagis comprovat que això no és tan fàcil. Però ara, torna'm el micro, que jo tinc faena encara.